com li dient Juan Manuel Serrat, bueno, molts artistes bueníssims. I entonces jo dic, sí, a veuràs tu. A mi me tenen que conèixer en Barcelona. Primer me van fer una cançó molt bonica per Barcelona que seria La bomba del molino. I va ser coneguda com així me coneixen per la menta. A Barcelona me coneixen per La bomba del molino. I jo me vaig, en total, empaqueté una fotografia, una serigrafía d'estes, y digo la empresa, digo, yo quiero darle esto al señor Maragall. Dice, espérate, y al final. Y yo dice, espérese Maragall, bueno, te comienzan a charlar allí el escenario, que hay una sorpresa para usted. Y estaba tota la comitiva de l'Ajuntament i Maragall. Y apareix jo, paca fora, en una y yo digo, buenas noches, señor Maragall, en representación de Valencia, toda la comunidad de Valencia, y en el nombre del presidente, vengo a regalarle a usted esta serigrafía de Javier Mariscal, la primera para usted. Mira, en la vida vist més fotògrafos, ni que fuera yo el rey, ni la reina, y pa, y pi, pa. Y va a ser una bonica entrada en Barcelona, porque va a ser una... Entonces me diu la Núria Feliu, diu, caramba, noia, diu, has entrat a Barcelona per davant, dic, nena, jo soc de València, si no me coneixen, a tu sí que te coneixen, però tenia que fer alguna història. I te dic que ha sigut un reconeixement molt bonic a Barcelona perquè estigui 2 anys fenomenal. Només que fent la meva actuació, i ja després me vaig vindre així perquè me van cridar per fer una cosa de televisió, però una cosa de lo de Carles Mira, per cert, que va faltar, i unes altres cosetes, i vindre a la terra de nosaltres. I també t'hem vist? Espera. I l'altra que estic jo, que estic un poquet així, a veure si se'n recorden, com valenciana, per lo menos que me facen un carrer que fique calle de Rosita Mores, però quiero verlo en vida, no quan me'n vaig a l'altre terreno. Això és l'únic que me falta. Claro. També t'hem pogut veure a la gran pantalla. Has fet cine? Hombre, claro, ha fet moltes cosetes. Ha fet en Vicente Escrivá, El Virgo de Vicenteta, Vicenteta Satequeta, ha fet en Ventura Pons també, un negro amb un saxo, ha fet també en Carles Mira, en El cul a l'aire, i Ovidi Montllor, pobret, estupendo artista i cantant, saps que era cantautor també, ha fet també el Virgo de Vicenteta, ja t'ho ha dit, i l'últim que ha fet, que era la il·lusió més gran de ma vida, igual que va dir ell en una entrevista de Berlanga. Berlanga, la vida de Blasco Ibáñez. Jo faig ahí una madame. Bueno, fer moltes coses, i en Itàlia també vaig fer altres cosetes, però a Itàlia no me coneixen, perquè tu saps que estic casat en italià, però allí en Itàlia no me coneixen. Jo, Itàlia és molt bonica, però res ara que no me senten con la nostra terra. I actualment, quin tipus d'espectacle ofereixes? Bueno, jo faig el que sempre faig, però vaig als poblets quan fan les festes, i l'últim que estic fent ara és per la Generalitat, per serveis socials, als centres estos de tercera edat, que fan un dia d'una festa o tal, me contraten molt bé, és per l'esprà, es comença de 5 a 7, es fan un espectacle, jo faig una hora d'espectacle, després un berenar i s'ha acabat. I per a mi puc compaginar lo dels poblets i tot això. I és molt divertit i la gent s'ho passa bé. I la gent m'estima. Fa poquet que estigui així en Alzira. Fa poquet, en Alzira. Tinc molts amics en Alzira. Mira si té gràcies Alzira, que jo, quan tenia el restaurant, tenia tota la gent del meu restaurant, cuiners, camareros, tots d'ací d'Alzira. Jo estimo moltíssim Alzira. No solament Alzira, bueno, jo soc del terreno, no n'hi ha res com lo de la nostra terra. Ahí està. De què t'agrada presumir de la teua terra? Sempre porte a València, tota la comunitat, València, Castelló, Alacant, pa cada dalt, perquè Teuchero ja ha corregut molts puestos, ha estat en molts puestos, moltíssims, fora d'Espanya. Ha viatjat com a artista, no, com senyora del capità. I no n'hi ha res con lo de nosaltres. Se viu de meravella. És un altre món, una altra història. Allà se passa bé, però anant, com te diria jo, de visita, però no, així. Jo m'haurà pogut estar en Itàlia, però no, qui me lleve de València, eixe passeig que passes per l'avinguda del Port, la Gran Via, ese passeig que portes hasta la plaça de l'Ajuntament, que entonces era la plaça del Caudillo, l'estació del nord, bueno, molts carrers, Russafa, Cabanyal,
És el més bonic del món. Tots aquest passeig marítim que ens han fet, no n'hi ha res com la nostra terra. Molt És bé. el millor del món. València és el més gran del món, efectivament, Rosa, i ara hem aplegat el moment en què també tenim una cosa gran en este programa, que és la elecció d'un dels 3 sobres. Ai, que bonico. Anem allà. Anda, què vols, que agarre uno? El que vulguis. Vaig a agarrar el número 2. El número 2, molt bé. Anem a veure quines preguntes. Jo te diré tot, no te preocupes, quasi tot. Perfecte. Sobre número 2, un número, El 13, un color, el negro, un menjar, la paella. una fruita, M'agrada tota la fruta, tota. La taronja, m'agrada moltíssim, però tota. un licor, M'agrada uno que l'han tret ara, que és paregut al Baileys, però no se diu Baileys, se diu crema caballero. què t'agrada més o què preferixes, la nit o el dia? M'agrada el dia moltíssim. Tot que siga de dia, és molt bonico. Un dia de l'any, Bueno, m'agrada el final d'any perquè estem quasi tota la família juntes i és molt bonico. l'estiu o l'hivern, Jo sóc més d'estiu per treballar, però més m'agrada l'hivern. M'agrada moltíssim l'hivern. bany o dutxa, Dutxa, no ho digues a ningú. amor o sexe, Les dues coses són boniques, perquè sin amor no n'hi ha sexe. I el sexe és bonico, tindré amor. rubios o morenos, De totes les maneres, m'agraden tots, seduir o que te seduïsquen, que me seduïsquen. què és el que més t'atrau d'un home? M'agrada molt la persona carinyosa, la forma, lo primer que m'agrada que tinguen molt de monyo també, perquè m'agrada que siguin, i me dona igual, que siguin carinyosos i que te facin, que siguin senyors. Quin és el regal més bonic que li has fet a un home? No ho sé, això tindries que preguntar-li tu a l'home, però jo penso que qualsevol regal bonico a l'home que estimes li té que agradar. La teua cançó favorita? La meva cançó favorita, Piove, m'agrada moltíssim. Una pel·lícula, Una pel·lícula, m'agrada moltíssim, 7 novias para 7 hermanos. un actor, Hombre, un actor espanyol o estranger. com vulguis. A mi sempre m'ha agradat molt és que no sé dir-lo en inglès, ese que se va morir tan jove, James Dean, és que jo no sé pronunciar. James Dean. Bueno, ese. James Dean, o com se diga, jo no sé parlar en inglès. Una actriu, Una actriu, Amparo Ribelles, m'ha agradat molt, sempre. quina pel·lícula t'haguera agradat protagonitzar? A mi m'haver agradat moltíssim fer pel·lícules berlangueres, perquè jo sóc dona de Berlanga. I Almodóvar també m'agradaria fer alguna cosa, Una època, Totes són boniques. Totes les d'antes i les d'ara. què és el que més detestes de les persones? Deteste, el que més deteste, la hipocresia, la maldat i la falsetat. Què és el que no perdonaries mai? Una mentira. Què és el primer que te ve a la ment quan t'escoltes aquestes paraules? Artista, Alegria. fama, Més alegria encara. teatre, Una divinitat, perquè és el més bonic que n'hi ha. públic, Públic és la paraula amor per mi, perquè sin el públic no seríem res els artistes. dieta, Un martiri perquè m'agrada tot, però tinc que fer dieta perquè tinc una miqueta de tensió, no ho digues a ningú, i què és el primer que te ve a la ment quan t'escoltes un piropo? Ni que llàstima no ser més jove per tornar-te el piropo. I gràcies, bonico, i a lo millor li tiro un piropo igual, Què penses de la crítica? Hombre, sense crítica no existiria qualsevol cosa, perquè la crítica és bonica, encara que siga ruïn. Lo important és que parlen. Què penses dels crítics? Bé, tenen que criticar. Lo que a vegades molts crítics a vegades se passen, que n'hi ha algú que se passa,
Què penses d'estos anomenats famosos? Però famosos? Carmina Ordóñez. La de la melena, Carmina Ordóñez, jo ha sigut una gran admiradora de son pare, de son tio, de tots, i ara del seu fill. D'ella, com a mare, pense que ha sigut una bona mare. Ara, con Carmina Ordóñez, famosa, res, Carmina Ordóñez. Tamara. Mare meua. Tamara, pues me fa gràcia per sa mare. És una xica que passarà. Pense que passarà. Dinio. Ai, Dinio, Dinio, ai, pobret, que podia estar allí en Cuba, allí garrant cocos. Així no fa res. Però, mira, què tenim que fer? El Conde Lecchio. Ara s'ha tornat una miqueta més... Bueno, ha sigut sempre una persona molt intel·ligent, sap fer-ho bé, pense que se ho està preparant millor i a lo millor sent al cap que pense que no. Però el temps ja mos dirà. Com reaccionaries davant d'estes situacions? Omplis el carro de la compra en un supermercat ple de gent i quan te dirixes a la caixa a pagar te dones compte que no portes la cartera. M'ha passat. Sí que ha portat la cartera. El que passa, si no porta la cartera ho deixa allí remaet, perquè la majoria de supermercats que jo vaig me coneixen totes les xicones carregats, bueno, me coneixen. Y voy al coche que está mi marido que me ha dejado la cartera. O voy al coche que tengo el dinero en el coche. Pero siempre que vaig a comprar a un súper d'estos, no fas publicitat, estos súper, siempre me falta diners. Dic, nena, venía por esto, pero espérate, déjamelo ahí que me faltan 2.000 pesetas o me faltan 1.000 pesetas. Estic acostumbrada. Esta otra situació és més grossa. Dime. Estàs en una actuació en directe i de repent notes un clec. És el sostén que se t'ha trencat. No passa res. Me sujete y dic, espérense un poquito que se me ha roto el sostén, salgo enseguida. Pensé que a lo mejor es broma, pero yo ho fas. Espérense, maestro, espérese. Hombre, si tinc que entrar al passadís, pero normalment, si porto una capa me tape y dic, esperaos un poquito porque se me ha roto... És que ho dic, jo no tinc vergonya, ho dic. Rosa, estem acabant i estem esperant tots veure't ballar la menta. Hombre, ballar no, jo